Molts comercials doncs, tenen una edat elevada, diu, és que jo ja no tinc edat per això. No, no, o sigui, no és de joves nivells això, vull dir, és qüestió de voler posar-s'hi o no posar-s'hi, no? Vull dir, aquesta és una de les pors que tenen, no? Vull dir, estan al Facebook i no saben com fer servir el Facebook, estan al Twitter i tampoc, vull dir, la por que tenen és que hosti, jo què hi faig aquí, què dic aquí, no? Vull dir, no, és una de les principals pors, no, que tenen